les regidores i regidors de l'Ajuntament de Dénia manifestem la repulsa davant qualsevol tipus de violència i, sobretot, la violència de gènere. L'Ajuntament de Dénia va adquirir el compromís de no consentir que la mort de cap persona, per culpa d'aquest motiu, caiga en l'oblit. Així que, davant esta nova evidència que hem de continuar combatent la barbàrie i la irracionalitat, volem alçar des d'ací el nostre més sonor i clamorós silenci, perquè entre totes i tots podem aconseguir una relació entre homes i dones solidària, de respecte entre els uns i les altres i una convivència en pau i harmonia. Guardarem ara un minut de silenci en memòria de les dones assassinades a mans de la seva parella en el darrer mes. Gràcies. Bona vesprada, donem inici al ple 17/2019 de l'Ajuntament de Dénia. Primer punt de l'ordre del dia, aprovació de l'acte de les sessions anteriors. Crec que n'hi ha dos. Alguna qüestió a les actes? Doncs passem a votació. Gent de Dénia? Sí. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aproven per unanimitat. Segon, donar comptes de decrets d'alcaldia. Tercer, modificació de les bases d'execució del pressupost general de 2019. Intervencions? Sí, alcalde. Portem la modificació de l'article 17 i 34 de les bases d'execució en el següent sentit. A l'article 17 fem una ampliació per a poder fer una ampliació de les partides de despeses, en principi conveni d'esports i grua, que s'incrementarien segons els cobros, i l'article 34 és referent als contractes que fem pel tema del pla edificant, en el qual farem una sessió de crèdits als proveïdors. Res més. Més intervencions? Según nos han informado, en relación a las escuelas deportivas, las tasas serán abonadas directamente al ayuntamiento para posteriormente ser transferidas a las escuelas. ¿Cuándo tienen previsto implantar este sistema? Y segundo, ¿cuánto tiempo van a tardar en dar ese dinero a las escuelas, teniendo en cuenta que puede resultar descapitalizados? En principi, els començarem a partir de setembre-octubre, i es tardarà el mínim possible. Ja és una possibilitat que nosaltres ja hem contemplat, que evidentment no volem que es queden descapitalitzades i farem el possible perquè no sigui així. Més intervencions? Una pequeña pregunta. Es que hemos hablado con alguna escuela y nos ha dicho que ellos ya estaban empezando a matricular a niños. ¿Es posible? Lo digo porque si han empezado ya se va a complicar un poco más este tema. No li puc contestar ara, ho miraré, no ho sé, si estan matriculant ja o què, no ho sé. Doncs passem a votació. Gent de Dénia? Abstenció. Ciudadanos? Abstenció. Partit Popular? Abstención. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aprova per majoria. Quart, aprovació definitiva de l'estudi de viabilitat presentat per ADOA Business Consulting per a l'Escola Infantil Municipal de Dénia. Intervencions? Sí, alcalde. El 17 de maig vam aprovar l'estudi de la DOA, que és l'estudi de viabilitat per a l'Escoleta Municipal Infantil. Ha estat en període d'exposició, no ha hagut cap delegació i ara el que portem és l'aprovació definitiva. Més intervencions? Sí. En el tema de l'informe de viabilitat, esperem des de gent de Dénia que es tingui en compte no sols la conciliació familiar, sinó, a més, la falta de recursos econòmics, de tal forma que l'escoleta no siga competència a les precàries iniciatives privades de guarderies, que ja no puguen haver en la localitat. Molt bé, gràcies. Alguna intervenció més? Com hem dit a la Junta de Portaveus, des de Ciutadans voldrien saber quan tisquen els pròxims plecs de l'escoleta municipal, que ens avisen en temps per a poder revisar-los i ajudar en la seva elaboració. Molt bé, gràcies. Alguna més? Doncs passem a votació. Gent de Dénia?
No, senzillament dir-li a gent de Dénia que ha estat exposat durant un mes i pico, 2 mesos. O sigui, si hi havia alguna cosa a dir, aquest estudi de viabilitat s'havia de poder dir en aquest moment, no ara. En fi. I respecte a lo que diu Ciudadanos, ja han quedat avui en la Junta de Portaveus que abans de fer la publicació després farem una reunió i parlarem de la redacció que anem a fer. Pues passem a votació. Gent de Dénia? Abstenció. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aprova per majoria. Cinquè, aprovació definitiva de la RPT per a 2019. Intervencions? Sí, alcalde. El 28 de març vam aprovar el pressupost i la RPT per l'any 2019. Va haver una al·legació la qual incluïa o demanaven una variació en el tècnic director de la UAC i un increment del complement de el complement específic per a STAG. Aquesta al·legació ha sigut rebutjada, ja que no estava contemplat en el pressupost i no s'adapta tampoc a cap del que refleja la llei que pot ser al·legació respecte al pressupost. La rebutgem i passem a l'aprovació definitiva de RPT pel 2019. Més intervencions? Doncs passem a votació. Gent de Dénia? Abstenció. Ciudadanos? Abstenció. Partit Popular? Abstención. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aprova per majoria. 6. Requisit lingüístic per a l'accés a la funció pública. Intervencions? Sí, alcalde. Portem una modificació per a la RPT, en la qual volem que en els llocs de feina de l'Ajuntament de Dénia s'inclogui el requisit lingüístic. Seria efectiva en la RPT a partir de l'1 de gener de 2020 i estaria inclosa aquesta condició, aquest requisit, en les bases que publicarem a partir de l'1 de juliol de 2020. He dit que és una decisió política en la qual nosaltres l'únic que fem o l'únic que intentem i anem a fer és defensar els drets de ciutadans a relacionar-se amb la seva llengua, en el valencià, en l'administració i ser contestats tant oral com per escrit en aquesta llengua, en la llengua valenciana, i per tant els treballadors de l'Ajuntament deuen de tindre aquests coneixements. Dir també, per evitar alguna confusió que per vista ha hagut, o sigui, que els treballadors que n'hi ha en aquest moment a l'Ajuntament estan treballant a l'Ajuntament i evidentment no se'ls va imposar el requisit lingüístic. Això que quede clar. Torno a dir, el requisit lingüístic s'imposarà a partir de les bases que eixen a partir de l'1 de juliol de 2020. Però com la RPT és vigent a partir de l'1 de gener, ja serà unes condicions més que n'hi haurà en la RPT. I en principi res més, senzillament això, tornar a recalcar que és una decisió política basada tant en la llei d'ús i ensenyament del valencià de l'any 83 com en la llei de funció pública de l'any 2010 com en el reglament de funció pública de 2017 que es pot fer i que ho fem per a defensar els drets dels ciutadans. Res més. Intervencions? Sí. Des de Gent de Dénia defensem el valencià, però entenem que vivim en un lloc turístic, que està molt bé tot allò que es diu la integració de cultura, però es pareix que els requisits lingüístics haurien de ser meritoris. A igualtat de punts, prevaleixeria el coneixement del valencià, no com a requisit excloent. Sé que pensar de l'equip de govern no és això, però hem d'expressar la nostra opinió. Moltes gràcies. Més intervencions? Des de Ciutadans ens agradaria que el requisit lingüístic fos un mèrit i no un requisit excloent, donant temps a la gent que no el té a poder-se'l traure, però no sols en mobilitat dins de l'Ajuntament, sinó per poder accedir. Més intervencions? Sí. El Partido Popular defiende el uso de nuestra lengua, el valenciano, como seña de identidad, pero nunca lo va a defender para crear discriminación por razón de la lengua. Defendemos que el valenciano sea un mérito, pero nunca un requisito. Este punto nos hemos dado cuenta que no lleva ningún informe del secretario de este ayuntamiento que avale su legalidad, para dejar claro que no cabe la más mínima duda al respecto sobre esta decisión política que ustedes quieren tomar. El Partido Popular está convencido que la aprobación de este punto es contraria a derecho por varios motivos. Primero, la aprobación plenaria por la Administración local de la modificación de la RPT sin la previa negociación colectiva con voto incluido, como exige el artículo 37 del texto refundido del Real Decreto Legislativo 5/2015, es decir, el LEBEP,
infringe el ordenamiento jurídico y por ello es contraria a derecho. Esta modificación vulnera el principio de legalidad y de jerarquía normativa al excederse del ámbito de la ley del uso y enseñanza del valenciano y de la Constitución española, por lo que es contraria a derecho. Esta aprobación plenaria vulnera la doctrina constitucional sobre la cooficialidad de las lenguas oficiales y la paridad y el equilibrio que debe existir entre las mismas y, por tanto, es contraria a derecho. Esta aprobación plenaria supone la violación de los principios de gradualidad y voluntariedad y es contraria a derecho. Esta aprobación plenaria supone la violación de la funcionalidad específica que corresponde a cada puesto de trabajo y, por tanto, es contraria a derecho. Por todo esto, solicitamos, antes de que pase a votación, que el secretario, puesto que no hay informe suyo al respecto, nos informe de voz sobre la legalidad de este punto. Y si este informe fuera contrario a la ley, solicitamos que este punto se quede sobre la mesa. Señor alcalde, no, informes al instante no se pueden hacer. Si se queda sobre la mesa y se solicita un informe, pues entonces en la siguiente sesión habría un informe, pero ahora mismo no lo va a haber. Se lo acabo de pedir de voz, ¿lo puede hacer usted? No, pero es que de voz no, o sea, la petición de informes al secretario del Ayuntamiento se hacen por escrito y con una cuarta parte de los miembros, solicitado por una cuarta parte de los miembros de la corporación. Lo tenían que haber realizado antes de que el punto se pudiera quedar sobre la mesa. No se ha hecho, por lo tanto, no se puede emitir el informe a la carta en un segundito. Los informes a la carta no existen. Es que lo lógico es que se lo hubiera pedido el equipo de gobierno para valorar si esto es legal o no, puesto que este requisito, este punto es tan importante y afecta tanto a los funcionarios. Eso es un tema que ya no me afecta a mi partido. Bueno, pues dicho lo cual, seguimos pensando que esto es contrario a derecho y solicitamos que se quede sobre la mesa. ¿Primero se vota o terminamos el turno de palabras? ¿Se vota dejar sobre la mesa o continuamos el turno? Primero dejarlo sobre la mesa, porque si dejamos sobre la mesa no se entra al fondo. Vale, pues... Sí, no, anem a veure, però anem a veure. Això, el que estan dient des del PP, que no n'hi ha informe, això no és cert. O sigui, hi ha un informe tant de l'assessor laboral que tenim extern com el tècnic de recursos humans, i ja està. I si el secretari no l'ha fet, no l'ha fet. Ja està, però vamos. L'informe que n'hi ha de recursos humans és molt clar i parla també de sentències i parla també de sentències del Constitucional, per cert. Sí, que m'agradaria llegir-ho. Diu, sentencia del Tribunal Constitucional 27 de 1991. No debe entenderse la exigencia de conocimiento de una lengua cooficial un requisito extra, independiente del mérito y capacidad acreditadas. Any 91, i estem en 2019. I vostè sap que sí, fa referència a moltes sentències més que n'hi ha. O sigui, tot el que vostè diu de falta d'informe de legalitat i constitucionalitat, no és cert. No és cert. Igual com tampoc és cert que en l'EBEP, en la Mesa General de Negociació, diga que es tinguin que votar les qüestions. No posa això en l'EBEP. En l'EBEP posa que s'han de negociar, no votar, negociar. Diu, recorde, res més. Bé. Bueno, no, sí, és igual. Després votamos. Bé, a Compromís, no sé, ja entendreu que mos té la cosa un poc massa avorrida, mos dona un poc ja massa de perdre el temps, entre cometes. No anem a donar un pas enrere, això ho tinc clar, però sí que m'ha arribat a una conclusió de que, bueno, qui no estima el valencià, qui no vulgui promocionar i portar el valencià on toca i marca la llei, per cert, en igualtat, doncs vos ho perdeu. És a dir, els que representeu a ciutadans que no estimen, com vos diu el valencià, es perdeu aquesta il·lusió, es perdeu aquesta oportunitat. Per tant, hasta ahí ja ens han cansat un poquet d'explicar i tal. Sí que recomanem, però si n'hi ha algun encara que estiga en duda, la llengua que jo sempre dic que és la més bonica del món, té molta literatura, té molts segles, música, en resum, molta cultura, vos recomano que escolteu la cançó del Tio Canya o Si prenem algo, des d'Ausiàs Mai, Vicent Andrés, és a dir, és estimar-la i voler, i no utilitzar-la com
odi, uns dels altres, enfrontaments, amagar vergonyes, sempre estem en la mateixa, portem massa anys sempre en la mateixa. Jo us diria que pegueu la volta i l'estimàreu. I veuríeu si parlant, escrivint, pensant, imaginant, somiant, estimant, al final és viure en valencià i veureu que bonic és. I això ho dic perquè jo llegeix coses dels partits que esteu en contra del valencià, ens fan una imposició, adoctrinament de l'esquerra, senda de l'independentisme, sectarisme ranci estalinista, etc. L'última ha sigut aquesta setmana, la vostra presidenta, Monique, diu que està en perill en la nostra comunitat el castellà. Tócate las narices. Tócate las narices, apaga y vámonos, y ojalá hubiésemos llegado a tener por lo menos igualdad entre el castellà i el valencià. Veu que jo també parlo el castellà. Bé, està clar que Compromís creiem que no és una obligació, és un dret que té el ciutadà, és un dret que té el ciutadà d'anar a una institució pública i que la tinguen en la llengua pròpia, que és el valencià. Com vos dia, evitem aquests enfrontaments, evitem que siga una arma d'odi, de qualsevol situació, sempre apareix la llengua, quan no apareix la senyera, quan no apareix l'himne. Una de cal i una d'arena. Al PSOE sí que us volíem dir una coseta que em va sentar prou mal i em va prendre d'alguna manera por, que era quan es va oferir el PSOE a Ciudadanos que portaren normalització lingüística. Jo crec que això hi ha que fer-se-ho veure, perquè un partit que està en contra del valencià, centralista, que no reconeix aquesta identitat pròpia del nostre benvolgut País Valencià, no hauria d'haver-se donat o donar l'opció a que portaren, perquè no és coherent, perquè no té coherència. I, bueno, no vull recordar lo de la llengua aldeana, però això està ahí i és així, doncs no es pot fer aquest oferiment. I una d'arena. Jo i el grup nostre, Compromís, volem donar l'enhorabona a la iniciativa, a aquesta voluntat política que ha tingut el Partit Socialista Obrer Espanyol en portar el projecte que s'utilitzi en l'administració pública, en aquest cas a l'Ajuntament, el valencià, repetisc, perquè sobretot ens ajuda la llengua i la cultura tan bonica que dic que gastaria poc de temps i estic passant-me'n, que ajuda a ser crítics i a ser lliures de pensament és el valencià. Vos anime al que encara té dubtes a que ho estudie, que trate, que parle, que pense, que visca en valencià i es donarà compte que és importantíssim i que és una gran diferenciació que alguns en altres comunitats voldrien tindre aquest plus de tindre una altra llengua. Gràcies. Votem ara si es queda sobre la mesa. No, anem a votar si es queda sobre la mesa i després continuem parlant. Per a votar que si es queda sobre la mesa. Gent de Dénia? Sí. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Això? Si es queda sobre la mesa. Però el que ha proposat el PP no. Si es queda sobre la mesa. No. PSPB? No. No es queda sobre la mesa. Podem continuar, segon torn d'intervencions, parlant de lo mateix. Gent de Dénia té alguna més que dir? Ciudadanos? Sí, per al·lusions. No, si no és per al·lusions, però Sí, el toca. i perquè toca, sí. El valencià també és la meva llengua, jo també soc d'ací, jo visc en valencià, parlo en valencià, somie en valencià, lliig en valencià, cante en valencià i treballe parlant en valencià. A mi que ningú vinga a dir-me que jo no estime la meva llengua. I si ens oferien normalització lingüística és perquè ells volien i jo l'haver agarrat voluntàriament, però les directrius del partit són així. I no val que em digues que jo no estime la meva llengua si ara voto en contra, perquè jo sí estimo la meva llengua. El que no m'agrada és que m'imposen les coses. I jo crec, per exemple, un policia que ve de Navarra té el dret a fer les oposicions així, aprovar-les i donar-li un temps a que se'l traga. I potser si li oferim aquesta possibilitat, l'estimaria. Però si li imposem, la gent no estima les coses que se li imposen.
segon, sí. Mire, senyor Carrió, així tenim el dret d'elegir en quin idioma volem parlar cada un. Ho tenim clar, jo parlo valencià quan vull i amb qui vull. Normalment m'expresso millor en castellà i és l'idioma que utilitzo perquè per a mi és més fàcil. No vol dir que jo no estime el valencià. I vostè és el que està fent demagògia. Dir que utilitzem l'himne i la senyera és aquesta bandera que té vostè darrere. És la que representa la comunitat valenciana, que és on tots vivim, igual que l'himne de la comunitat valenciana és el que ens representa a tots. Senyor Rosselló, el acta de la Mesa General de Negociación, la última, este tema no se debatió. Se lo digo porque directamente leo lo que se ha transcrito en ese acta. El presidente de la mesa pasa a detallar la propuesta presentada. El perfil lingüístico se incluirá como requisito a partir de la RPT de 2020, 1 del 1 de 2020. Aquí en ningún momento pone que usted ha hablado, negociado, debatido. Simplemente se inicia así el acta. Si no, revísela antes de que nos las pasen a los demás. A mí me la han pasado y esto es lo que pone. Jo crec que vostè... No. ¿Cómo? La primera estuvo él, la segunda tú, ¿no? ¿Al revés? Sí? Bueno. Jo crec que no és així. O sigui, de fet, la primera proposta que han fet 2 reunions amb la mesa, 2 reunions, vostè ho sap, han fet 2 reunions. Primer va portar una proposta que van dir que una proposta que no tenia ni dates, es va parlar, les persones i els sindicats van expressar les seves opinions i en la segona sí que es va portar ja un document treballat, en el qual la iniciativa primera de l'equip de govern era que a partir de l'1 de gener de 2020 fos efectiu, tant en el tema de les bases com en el tema de RPT. Després de les discussions que va haver o de parlar, van decidir, va ser un canvi important, van dir a partir de l'1 de gener de 2020 estarà inclòs en la RPT, o sigui, com a requisit, i a partir de l'1 de juliol de 2020 el posarem a les bases. O sigui, no em digui vostè a mi que això no és canviar d'opinió i no és discutir les qüestions perquè no és així. Ja està, res més. No, no es discutir, es directamente decidir que es una decisión política, que es lo que usted ha dicho desde el momento número 1. Si usted tiene sentencias del Tribunal Constitucional del año 91, yo tengo algunas un poquito más modernas, que son del 2013, del 2017, del 2017 y del 2018. Y dicen, el ejercicio de la potestad legislativa en materia lingüística encuentra sus límites en la necesaria preservación de la garantía de uso normal de las lenguas cooficiales y en la prohibición de medidas excluyentes, peyorativas o desproporcionadas que impliquen un desequilibrio para alguna de las lenguas oficiales. Dicho esto, yo creo que ya le he dicho bastante. Bé, he dit que no vull perdre molt de temps perquè és altra volta per volta. És a dir, estic d'acord en el que acabeu de dir, però no pots posar a la rebosa a cuidar els... És a dir, quina política s'ha de fer des del Departament de Normalització un grup que no vol que estiga el valencià com igual. No. I jo vull que siga, la mateixa siga igual. I em conformaria en això. Ara toca a mi el torno. Després, Maria, què diu l'Estatut d'Autonomia de les Llengües? Ja hem acabat. O sigui, apliquem la llei i quan no vulgueu que s'apliqui la llei, canvieu la llei. Que prou us ha costat aconseguir-ho. Per tant, igualtat. Jo tinc el dret, i qualsevol persona que sigui valenciano parlant, a anar a una administració pública que cobra del públic, de la societat, a que la tinguen en valencià. És que, de veritat, acabe. És que estem pegant-li massa voltes. Punto. Pero vamos a ver, si nadie está discutiendo el derecho de hablar o que se nos hable en valenciano, o sea, claro que tenemos derecho y deber, las dos cosas. O sea, un derecho conlleva un deber. Claro que sí que te van a atender y por eso se dan los cursos de valenciano. No, señor, una cosa es que tú tengas el derecho y otra es que te lo impongan por obligación. Tienes la opción y de hecho lo pone en la Ley de Enseñanza del Uso del Valenciano, en el LEBEP, en el Estatuto de Autonomía, son cooficiales y lo que tienen que hacerse es promoverla, no imponerla y obligar sobre todo a la gente que viene de fuera, como bien ha dicho Susana, a que tengan que tener conocimiento de una lengua que no es la de su comunidad. Estar restringiendo el acceso a la función pública. Punto y pelota. Solo es para aclarar, si no hay una obligatoriedad de que se hable el valenciano, ¿cómo tiene que admitirse que
que parlen en valencià la persona que vulgui que la tingui. És que no n'hi ha més, no n'hi ha més. Dándole un tiempo para que lo aprenda. A veure, aquí hi ha un torn de paraula, ¿vale? Paco, no? Vols dir alguna cosa? Sí, va. Bueno, a veure, per aclarir intentar aclarir un poc més la qüestió. Respecte a la proporcionalitat, amb la relació que hem passat de la RPT, queda ben clar que passem de l'ocupació professional a la qual se decidirà coneixements orals fins a les habilitats nacionals, tasques i habilitats nacionals, amb la qual el que anem a exigir és el mitjà, o sigui que tampoc estem demanant. O sigui, no n'hi ha cap de desproporció, no n'hi ha cap de desproporció. O sigui, perquè passem de coneixements orals a la persona que està treballant al carrer, que si se li pregunta per alguna qüestió pugui contestar, fins a una persona que té que fer un informe que el faci correctament en la llengua sense cap de falta ortogràfica. Això és una qüestió. Després, l'Ajuntament de Dénia no és l'únic ajuntament que vol posar això. N'hi ha ajuntaments que ja ho tenen posat. Silla, Montserrat, Godella, Ontinyent, Xàtiva, Gandia. Y respecte, sí, Gandia, sí, en la RPT del año 2006. En la RPT del año 2006. Lo que pasa es que en la prensa a veces hay eso, gente de prensa que no se informa. Si se mira en la RPT del año 2006 de Gandia, está allí puesto. ¿Vale? Y después, bueno, hay sentencias, también yo tengo aquí una sentencia del año 2013, en el qual dice que és correcte. O sigui, a partir d'ahí jo penso que no n'hi ha que discutir més. O sigui, és una voluntat política, es pot fer legalment i políticament pensem que el poble de Dénia és un poble de majoritària parla valenciana i com és de majoritària parla valenciana, els treballadors de l'Ajuntament de Dénia que viuen de l'Ajuntament de Dénia i els ciutadans de Dénia que paguen els impostos d'aquest Ajuntament tenen dret a ser escoltats i a ser contestats en la seva llengua. Res més. Molt bé, antes de passar a la votació, sí que vull fer una sèrie de reflexions, perquè hi ha coses que no acabo d'entendre, i és com es pot permetre un síndic portaveu de les Corts que sigui capaç de dir les mentires en tant que el PSOE expande la imposición total del valenciano a los 500 funcionarios locales en Dénia. Mentira. Primera. Espionaje lingüístico, subvenciones masivas a entes pancatalanistas, imposición total en la administración. Hoja de ruta idèntica a la del nacionalisme català. Jo penso que una persona com esta hauria d'anar molt en cuidado en el que diu i vos vine barro de Ciudadanos perquè és el vostre síndic en les Corts. Aquí no s'imposa el valencià a ningú dels 500 funcionaris. Des de l'any 2000 i poquet, en l'Ajuntament de Dénia donen classes de valencians als funcionaris en hores laborals que en l'últim curs n'hi havia 60 persones apuntades. L'únic que s'està tratant, conforme s'ha explicat, és que la gent que ve de fora obtingui el dret a que li s'atenga en la seva llengua, com a requisit. I no n'hi ha més. I si alguna llengua ha estat maltratada, tant aquí com en qualsevol ciutat o poble de la comunitat valenciana, ha sigut el valencià. Mai ha sigut el castellà. I no tenim cap problema, s'atén tant en castellà com en valencià. I en les oficines de turisme en diferents idiomes europeus. I no passa absolutament res. Ja està bé de voler fer tanta història. La senyora Mut, dir-li simplement el juzgat, vostè és llicenciat en dret, està obert 24 hores al dia, quan vulgui anar, van i presenten el seu recurs. I per últim, dir-li al PP, des de l'any 83, que està la llei d'ús en valencià, i vostès han governat, per desgràcia, més que ningú altre partit, i ni ho han canviat. Ara no sé quin problema tenen. I per últim, una simple reflexió a Compromís. El primer que li se va oferir portar normalització lingüística va ser a vostès. No vam anar a donar... Primer sabíem a qui anàvem a oferir-li portar normalització lingüística. Per tant, passem a votació del punt. Gent de Dénia? No. Ciudadanos? No. Partit Popular? No. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aprova per majoria. 7. Alineació directa del bé patrimonial referent a l'habitatge situat a Alacant, carrer Les Naves, 28, escala 1, quart, primera. Intervencions? Sí, alcalde. Portem la venda d'un pis que és propietat de l'Ajuntament a la ciutat d'Alacant. D'aquest pis l'Ajuntament té el 50% i, bueno, som propietaris del 50% però no podem utilitzar-lo perquè tenim el 50%. Entonces passem a vendre-li a l'altre copropietari per 26.000 euros segons la taxació i res més. I es farà la venda i la baixa en inventari. Res més. Més intervencions?
Passem a votació. Gent de Dénia? Sí. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aprova per unanimitat. Urgència, senyor secretari? Urgencias viene del señor concejal delegado de Hacienda y es relativa a un expediente, una modificación presupuestaria para la aprobación plenaria. Una modificación presupuestaria para la aprobación del Pleno por importe de 511.218,39 euros. Per defendre la urgència? Sí, alcalde. La urgència ve donada perquè és una sentència que hem de pagar i quan abans paguem, abans deixarem de pagar d'interessos i recàrrecs. Alguna qüestió a la urgència? Doncs votem l'urgència primer. Gent de Dénia? Sí. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aprova la urgència per a defensar el punt o alguna intervenció al punt? Sí, alcalde. Conforme hem dit, és una sentència de 511.000 euros que condena, en el qual l'Ajuntament està condenat a pagar per aprofitaments urbanístics i el que fem per a pagar-ho és utilitzar una partida que tenim en el pressupost, que ja van dotar en el pressupost 513.000 euros per a aquestes contingències, utilitzem aquests diners i així no afectem a la despesa del pressupost ni a l'estabilitat pressupostària. Res més. Alguna intervenció més? Sí. Una vegada més tenim una sentència condenatòria per temes urbanístics, més en concret per l'aplicació de l'aprofitament urbanístic, el qual no sol s'aplicar dificultosament en massa casos malament. No hi ha responsables, ni polítics, ni tècnics, ni jurídics. Caiguem en els mateixos errors volta a volta. Aquesta sentència suposa un 1% del pressupost municipal, aproximadament. Anem a estar sempre en els temes hipotecant el pressupost del poble per temes urbanístics? Es pensa fer alguna cosa? Es poden prendre mesures o només hipotecar el poble? Gràcies. Més intervencions? Penso que és una qüestió que ja hem parlat aquest matí, l'hem parlat amb la Junta de Portaveus i com vostè ben sap i posa en la documentació, així estem parlant d'un aprofitament urbanístic de l'any 2006 fins avui, i ha tingut el recorregut que ha tingut en els tribunals i la decisió final del tribunal ha sigut la que ha sigut. En fi, si vostè té alguna mesura o és capaç d'implantar alguna mesura que ens pugui llevar de sort, jo i el resta de l'equip de govern estaríem encantats de trobar alguna solució. Poc més li puc dir. Des de l'Ajuntament, des de l'equip de govern i aquest equip de govern i els anteriors, l'únic que s'ha fet ha sigut defensar els interessos de l'Ajuntament en els tribunals i els resultats han sigut els que han sigut, res més. No estic aquí culpant a ningú equip de govern ni res. Estic dient si se poden prendre mesures, se poden estudiar, és a dir, tenim un període de temps per a buscar o estudiar les que estiguen encara en el juzgat per a que no ens ocorrisquen aquests problemes. Seria el millor. Han fet l'error, anem a buscar les subsanacions abans que vinguin els problemes. Gràcies. Senzillament informar-li, suposo que ho sabrà perquè està en el pressupost, en l'annex del pressupost, però de contenciosos tenim uns 34 milions d'euros, 33 i alguna cosa, i de moment en portem 31 en sentències firmes pagades o per pagar. O sigui, ens queden 3 milions d'euros. Si vostè sap d'alguna fórmula per a poder evitar de pagar algun d'això, ho torno a dir. O sigui, que quedem, vinga, m'ho explica i ho fem. Però ja, val? Passem a votació. Gent de Dénia? Sí. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. PSPB? Sí. S'aprova per unanimitat. ¿Más urgencias, señor secretario? La segunda moción está presentada por el Grupo Gent de Dénia y propone que se inicie un proceso de información y participación pública relativo al tema de regeneración de la playa de Dénia, Río Girona, Marineta Casiana, etcétera, etcétera. Defensar la urgència? No, tu no, ell. Sí, es tracta d'un projecte que ha fet el Ministeri, prou important,
que a nosaltres personalment ens agrada, però l'únic que trobem és que ens vam enterar el dia abans o 2 dies abans que s'acabara el període d'exposició pública i al·legació. Està clar que moltíssima de la gent, quan ho fa el Ministeri, ni obrim el boletí oficial ni estem pendents de veure la pàgina del Ministeri els projectes. Alguns que estem, sí, altres persones no. Però el que nosaltres hem opinat o defensem és que el poble siga coneixedor, no només els equips de govern. Està clar que no l'ha fet l'Ajuntament, l'ha fet el Ministeri, però no estaria de més que vingués un representant del Ministeri que els explicara i ja està. No fa falta potser una participació oberta en votació i demés, però sí que és necessària una explicació quan hi ha un canvi total de platges, un canvi total de... Hi ha una regeneració dunar que hi hauria que veure i contemplar-la, n'hi ha molts propietaris afectats i pot canviar, de fet, el model turístic i l'economia del poble. Només volem això, que ens expliqui. Alguna qüestió més de l'urgència? Bueno, jo, com ja se li va explicar en la comissió informativa, vostè el que sol·licitava era algo que no és de la nostra competència, el secretari ja també li ho va dir, i li vam advertir que era un procés que vostè estava demanant que no podíem fer-li. De totes formes, li recordem que aquest projecte o aquests projectes van estar exposats 30 dies al públic, podien haver presentat al·legacions, no ho va fer, se li va sol·licitar un informe a l'Ajuntament de Dénia, que sí que el va presentar, per tant, no té molt de sentit. Bé, jo simplement comentar-li una cosa, una de les que he dit, perquè evidentment no anem a votar-hi que sí a l'urgència. El dia 5, el dijous, nosaltres tenim una reunió en Alacant amb la jefa de costes, li proposarem que vinguin i que expliquen, però serà explicar, ja està. Si el projecte és el projecte, està aprovat, s'acaba l'exposició al públic i no hi ha més que rascar. I en això ja agraïm. Intentar-ho intentarem, però és una competència que tenen ells i si voluntàriament volen fer-ho ho faran i si no, doncs no. És un primer pas. Gràcies. Es vota primer la urgència. Gent de Dénia? Sí. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. PSPB? No. No s'aprova la urgència. ¿Alguna més? La tercera moción está presentada por Susana Mutalemani de Ciudadanos y viene relativa también al mismo tema de regeneración del cordón dunar, que se encarga de trasladar esta moción que ya se adoptó en su día, parece ser. Si quieren defender la urgencia, Ciudadanos. Defensar la urgencia. No presentamos la misma moción que se aprobó en su día, ¿vale? Lo único que presentamos es que nosotros sí hemos presentado una alegación dentro de ese proyecto de regeneración dunar y pedíamos que el equipo de gobierno trasladara la moción al Ministerio de Transición Ecológica y además hiciera o comenzara a hacer los otros 3 puntos que había dentro de la moción que llevan 2 años y medio esperando, nada más. Eso es lo que pedíamos nosotros. Ya sabemos que habéis presentado un informe, vosotros también, pero sencillamente pedíamos más fuerza, nada más. Pues, com vostè mateix ha dit, el dia de la comissió informativa ja se li va explicar que havien presentat l'informe en plaç i en forma a costes, dient-li lo de les dunes que vostès volien. Nosaltres considerem que és la repetició de la mateixa moció d'altres formes, però ve a ser el mateix. Per tant, les altres qüestions que vostès plantegen se tindran en compte i se posaran en funcionament quan només se puguen. I podem estar informats quan se posen en... Per suport, per això se fan les comissions informatives. Voten la urgència. Gent de Dénia? Sí. Ciudadanos? Sí. Partit Popular? Sí. Compromís? Sí. PSPB? No. No s'aprova la urgència. ¿Alguna més, señor secretari? La última moción presentada por el Partido Popular y que propone solicitar a la Consejería de Medio Ambiente para quitarle las boyas de amarre correspondientes y necesarias para los barcos que puedan amarrarse de modo que se dé cabida de una forma adecuada y sostenible a la demanda de usuarios de embarcaciones náuticas. Mire, en la Junta de Portavoces hemos dicho que no se presentaba porque desde la Concejalía de Medio Ambiente iban a pedir el informe pertinente a Consellería. Vale, doncs no hi ha més urgències.
Pregs i preguntes? Sí. En la venya, o en el permís, hi ha un solar ahí darrere del McDonald's on es plantaven els sis i era un pàrquing que ara s'ha ballat. S'ha fet alguna gestió per a fer algun tipus de conveni d'aparcament, com és que s'han fet en altres solars que ha vingut molt bé al poble? La regidora de Territori no està i jo no sé per què ni s'ha ballat ni per què ha deixat de ballar-se. Evidentment, des de l'alcaldia no s'ha fet cap de gestió perquè tampoc sabien que anava a ballar-se. Ho hem vist quan ja estava fet. Però, bueno, mai és tard, es pot intentar. En conversa amb el propietari va dir que l'havien obligat des de l'Ajuntament a ballar. Sí, sí. En el carrer Isaac Peral, no sabem el per què ni per què no, hi ha un solar en el qual han aparegut aquest estiu moltes rates, cosa que abans no... De fet, estan quasi comptabilitzades. No sé si ho sabien o si van a prendre alguna mesura. Des del Departament de Plagues ningú ens ha informat de res. Des de luego, totes les actuacions que n'hi ha, que ens diuen, en seguida actuem. En la comissió informativa, l'altre dia la senyora Mut va manifestar que hi havia rates en la plaça París i el Sant Demà se va actuar. Per tant, si vostè ho haguera dit, s'haguera actuat. De totes formes, me prenc nota i ho passa a l'empresa. Vale. Vam fer en el plenari passat un tema sobre la pintura en Joan Fuster, la part nova. Doncs ens hem pogut anar donant compte que hi ha molt de pas de cebre, no sols en Joan Fuster, sinó en molts carrers, en el Montgó també, en les rotes i demés, que no se veuen. Teniu algun pla previst o n'hi ha algun pla previst de manteniment, pintura, neteja a curt plaç? Gràcies. En quant al tema de pintura, ara es faran els passos de peatons que hem demanat per a quan es comenci el curs escolar i després, com va eixir bé la planificació, la primera prova de la contratació de pintura viària que es va fer per 60.000, que de fet, a més, molta part d'aquesta actuació de senyalització viària va anar a parar al Montgó, com vostè ben sap. El que hem plantejat és fer una contratació a 4 anys, és a dir, que en els pròxims 4 anys almenys es faran aquestes actuacions al voltant de 60.000 euros més IVA cada any per així d'alguna manera completar tot el municipi. Volem fer una única licitació perquè sempre és molt complex i costós, però sí que n'hi ha previst una planificació de senyalització anual i per un període de 4 anys. Gràcies. Volíem fer, però com no està la regidora de Territori, ens quedem un poc fora de lloc. El dia 19 d'agost es va acabar la fase ambiental de la Conselleria per al Pla General. Volíem saber que ens informaren en quin estat està, si hi havia alguna pròrroga concedida, si tot estava igual. Volíem tindre una idea, però al no estar allà ho sentim molt. Tinc un prec. El faig a la volta? Ara, va, ja posats. A veure, l'empresa auditora per a fer el plec de condicions de la basura, que així per un import de 14.000 euros més IVA, va fer un estudi de necessitats per a poder redactar el plec. Volien saber si anaven a admetre suggerències d'associacions, de veïns, i si va involucrar-se o va estudiar-se l'ecoparc, i el per què no funciona. És a dir, quan tot això es faci, s'hi va tindre en compte que li se puguem donar algun tipus de suggerència, perquè jo des de les associacions que he estat i molta gent comenta, entonces voldria saber si era possible poder parlar i tindre converses amb ells i donar-los
No és que volia saber més que ells, però ajudar-los. Gràcies. A pesar de que sí, hombre, nosaltres han tingut només una primera reunió en l'empresa per a conèixer-nos, però he vist la disponibilitat que tenen ells i les ganes que tenen i estic segur que estaran encantats de quan més informació els donen i més coses, millor podran fer la seva feina. Estic completament convençut que estaran oberts a que els donem tot tipus d'informació. Ho agraïsc. Més? Pregs i preguntes? Sí. Ciudadanos plantea un ruego. Desde Ciudadanos echamos en falta ese consenso y colaboración que afirmaba el equipo de gobierno en campaña que iba a tener respecto de los demás grupos políticos y con la ciudadanía en general. Es una queja constructiva que esperamos que tenga efectos de aquí en el futuro. Usted, señor Grimalt, dijo en una entrevista para denia.com, publicada el 19 de mayo de 2019, que la primera acción después de tomar posesión del cargo sería sentar a todos los grupos políticos y consensuar todos los temas trascendentales para Denia. Entendemos que no se está haciendo porque no ha habido consenso alguno en ningún tema trascendental que en 2 meses y medio de legislatura consideramos que han habido. Y se lo comento en cuanto a 2 ejemplos. El tema estrella del verano, las playas, creemos que si no el más importante es uno de los más importantes para Denia. ¿Por qué? Porque entendemos, por lo menos Ciudadanos, que Denia vive del turismo. Turismo de playa. El turismo que viene a Denia no viene por el castillo, ni viene por el Museo del Mar, ni viene por los restos arqueológicos, viene por las playas. Ya de paso va a ver los demás atractivos de Denia. Pero están habiendo muchas quejas con las playas y no se nos ha sentado para tratar de buscar una solución, puesto que hay un problema tan importante y hay tantas quejas, se debería sentar a todos los grupos, incluso a la ciudadanía en general, para plantear posibles soluciones. Nosotros tenemos soluciones, pero como no se nos ha preguntado y no se nos ha sentado, pues no se han podido plantear. El pasado pleno del mes de julio, nuestra compañera María Mut transmitió su queja en este sentido, en el mal estado de las playas, y bueno, su respuesta no fue de nuestro agrado. La verdad es que su respuesta fue levantar la voz y expresar que estaba harto del tema. Bueno, para hartos nosotros, hartos estamos todos. Entendemos que cuando un concejal plantea una queja es para solucionar un problema de la ciudadanía, no es un capricho personal de cada uno de nosotros. Entonces entendemos que la respuesta igual quizás debería haber sido sentarnos y hablar, no levantar la voz y quejarse, entendemos. Esto en primer lugar. En segundo lugar, quiero aclarar, para que luego no haya malentendidos, nosotros defendemos la posidonia, por supuesto que sí, la posidonia viva y la posidonia que trae beneficios. Entendemos que la posidonia putrefacta, que trae olor y mosquitos y insectos, no trae ningún beneficio para Denia. Eso es lo que defendemos. Y creo que hay varias soluciones que se podrían, como mínimo, plantear y comentar. Y, en segundo lugar, la cuestión de la aplicación de la nueva normativa de inclusión del requisito lingüístico. Tampoco ha habido consenso nulo. Ustedes dicen que esta normativa se aplica porque nos encontramos en un municipio de predominio lingüístico del valenciano. Pues entonces, ¿dónde está el problema con el castellano? Me refiero, si el predominio es valenciano, ¿por qué no exigen que acrediten el dominio del castellano? ¿No sería más lógico? Pero bueno, dicho esto, partiendo de una base justa al valenciano parlante, que se le pida la acreditación del castellano y al castellano parlante la acreditación del valenciano. Y entonces partiremos de una base justa, porque si no es injusto. Porque ya le digo yo que la mayoría de la población que tenemos familia, que tenemos hijos, que tenemos una casa, que trabajamos 6, 7, 8, 9, 10, 11 horas, no nos podemos permitir estar 4 años en la Escuela Oficial de Idiomas para sacarnos el B1. No nos lo podemos permitir. Entonces, en la mesa de negociación se habló de no ponerlo como requisito excluyente, sino como un mérito. Por ejemplo, se nos dijo que sí, que bueno, que se podía valorar y tal. ¿Cuál fue nuestra sorpresa cuando recibimos el nuevo borrador? Y no ha habido ninguna modificación en este sentido. Entonces, consenso, lo siento, pero no hay ninguno, nulo.
Entonces, por todo ello, Ciudadanos plantea una queja demostrando su malestar, puesto que se declaró públicamente que sería una legislatura de consenso y negociación y a escasos 2 meses y medio del inicio no se han cumplido en ninguno de los temas trascendentales para Denia. Gràcies. Anem a veure. Començant per final, no vaig a contestar-li a tot el del requisit perquè ja s'ha discutit prou i la veritat, no sé, que vostè compare la titulació de valencià o castellà quan aquí l'obligació en educació ha sigut el castellà i no hi ha ningú que no sàpiga parlar castellà. Però no vaig a seguir en el tema del requisit, no anem a fer marxa enrere. En el tema de platges, el nostre company Pepe Domènech, que és el regidor de platges, li contestarà a tot el que vulgui, però evidentment consensuar una cosa que en el que n'hi ha un contracte firmat en una empresa des de l'any 2012, per molt que consensuem, l'empresa té el que té i els mitjans que té. I en aquest contracte sí que vull dir i deixar ben clar que el va adjudicar quan governava el PP en el vot en contra del PSOE i de Compromís. D'acord? Tema platges, però els datos els donarà ell. Segons, per el que està dient que vaig dir jo, eren temes transcendentals. El tema de la platja serà molt important, però en aquest moment, si llegis bé totes les notícies, parlaven del tren, parlaven de sanitat i parlaven de temes que estaven per damunt de l'àmbit local. No podem negociar ni consensuar res en temes de tren fins que no hi hagi govern en Madrid, que no sabem quan serà, i en temes de conselleries fins que no estiguin acabats de conformar, que encara estan nomenant-se directors generals, i en el mes d'agost menys encara. Per tant, no pot dir que el dia que tinguem que parlar d'aquestes coses se citarà a tots, però no vull que ho fem ja per alguna cosa que no sabem on tenim que anar, perquè encara no tenim interlocutors en Madrid, per exemple. D'acord? Però tot el més es parla, crec, en totes les comissions informatives i són temes que es traten en el pleno. Tant el que està dient de la neteja de la platja com el del requisit lingüístic, que ja s'ha tratat prou bé. Per tant, consensuar aquestes coses, la veritat és que no ho acaba d'entendre. Però si vol que el nostre company, que Pepe li conte tot el de platges, com suposa que continuaran preguntant-li unes voltes, doncs igual en una volta que ho expliquen té prou. No hace falta. No fa falta. Si quiere, entonces es que no volen saber los datos. El problema es que no volen saber los datos. Pues que me reals. Conteste, perfecto. Pues ya está. Que me conteste. Vale. Jo està parlant en ell i els datos estem. Més pres i preguntes? Yo tengo un ruego. Vale. Se ha cometido un error desde nuestro punto de vista y la consecuencia de ese error es que ha salido a licitación el contrato de limpieza de los coles en peores condiciones de las que estaba. Y no le echo la culpa para nada a la concejala de Educación, que acaba de entrar y ya bastante tiene. ¿Vale? Que quede por delante. Desde nuestro punto de vista es una lástima. Hoy lo hemos hablado en la Junta de Portavoces. El nuevo pliego que ha salido recoge que los colegios van a ser limpiados con una mopa húmeda todos los días. No se van a fregar y no especifica que se freguen ningún día a la semana. Entonces, se me ha ofrecido una reunión con la técnico de Educación, con la concejala de Educación, Rafa Carrió se ha ofrecido y sencillamente pido en el Pleno que quede explícito ese compromiso para que sea mejorado el contrato de limpieza de los colegios. Més pres i preguntes? Bueno, vols contestar? És que ja s'ha parlat antes, sí que per què? No? Vale, pues ja està. Crec que està clar, ho han parlat aquest matí s'ha parlat aquest matí en la Junta de Portaveus i des de Contratació, evidentment, estem disposats a reunir-nos i analitzar el que s'ha que analitzar. No hi ha res més. Señor Grimalt, el contrato de basuras se adjudicó cuando gobernaba el Partido Popular. Usted, este debe ser su cuarto... Perdona, basura no, neteja de playas. Perdón, es que estaba mirando otra cosa. El de la limpieza de playas, sí, cierto. Usted ha gobernado, este creo que es el 5º verano, y usted ha estado controlando, como debe ser, la gestión de ese contrato. Y nunca hemos tenido las playas como este año. Entonces, no eche balones fuera. Que el Partido Popular hizo lo que tenía que hacer, pero el que está gestionando ahora es usted. Es el que tiene que saber. En els mitjans que es van aprovar, en ese ple de condicions... Es que antes no pasaba esto y eran los mismos medios y la misma contrata. Ara, pareix mentira que vostè, siguent de Dénia, no sap o no hagi vist, i més vivint al lloc que viu, que tots els anys, tots els mesos, els temporals no són els mateixos. Que tots els dies no és la mateixa alga.
Pareix mentira, senyora Mut, que vostè, li ho torna a dir, vivint a la voreta de la mar, sap que l'any passat, en agost, no van tindre cap de temporal i no va haver cap de problema, que en el 2010 va haver un temporal el 15 d'agost que vam estar 3 setmanes llevant alga i que enguany, per desgràcia, hem tingut diversos temporals xogotells que no deixen de treure l'alga. I és el que n'hi ha, i els mitjans que n'hi ha en la contracta són els que hi havia quan es va licitar, que em pareix molt bé, en aquell moment seria suficient, però després no. I fins al 2022 no s'acaba aquesta contracta. Doncs anirà treballant-se conforme es puga, però aquest Ajuntament no es pot permetre el luxe de constantment tots els anys injectar no sabem molts mils d'euros per a contractar més o menys personal per a platges, que per això n'hi ha un contracte fet i adjudicat a una empresa. I tots els anys li torno a dir, en el mes de juliol no va passar res perquè no va haver cap de temporal. En agost han tingut la mala sort que n'ha hagut, doncs a 3 més algues i ja està. I va netejar-se diàriament al ritme que toca en la gent que n'hi ha i no n'hi ha més. I tot el que poden continuar traient algues vostès també, tota la que vulguin, però és que no n'hi ha més. No, pero es que me parece irrisorio que usted me diga que los temporales han venido en agosto cuando en julio las playas estaban iguales. Y cuando usted sabe desde hace años que antes se quitaba el alga de muchas calas a mano y ahora no se hace, por eso se va acumulando. No, y sí, pues si se hace, siento decirles que no les luce. La verdad, lo siento. Sobre todo en el mes de julio, que según el señor alcalde, no ha habido ningún temporal. No ha habido ningún temporal. Las calas se limpian manualmente en la zona del trampolí, que es donde los trabajadores pueden actuar, no encima de la grava. En la grava, cuando se acumula la posidonia, es cuando actúa la maquinaria. Respecto a las toneladas que hemos sacado de posidonia este año, en agosto hemos superado casi en 1000 toneladas respecto al año pasado, porque este año no nos está ayudando las corrientes marinas después de los temporales, que a veces se lleva la posidonia dentro del mar, y este año no. Estamos haciendo los refuerzos igual que se hacen todos los años. Estamos actuando como siempre. En el presupuesto nos estamos gastando anualmente casi 1 millón de euros, que es un 4% del presupuesto municipal. Mejoras se pueden hacer, pero dinero tenemos el que tenemos hasta 2022. Bueno, me parece perfecto el tema. Que, bueno, ¿para qué? A ver, quería hacer una pregunta. Esta es que no sé a quién va dirigida. ¿Quién gestiona las excursiones que se venden en las casitas esas de madera de las playas? Eso es una mejora del contrato de Pagasal, de la limpieza de playas. Te lo digo porque hay gente que envía un correo electrónico para apuntarse a esas excursiones que se les comenta allí que se van a llevar a cabo, pero nunca reciben respuesta, entonces no pueden acudir a ninguna excursión. ¿Esto es por algo en especial? ¿Porque el correo electrónico está mal o porque pasa algo? En principio el correo es el deniaviva@aitodenia.es. Ahí es donde se debe apuntar el personal que quiere ir. Y ahí es donde se apuntan, pero nunca reciben respuesta. También hay un teléfono de contacto. También hay un teléfono de contacto para apuntarse. Bueno, ya, le reitero la queja. La gente envía correos electrónicos para concretar excursiones y no recibe nunca respuesta. Lo digo porque si es una mejora, ténganlo ustedes en cuenta para exigir lo que tengan que exigir. De nada. Vale, al señor García de la Reina, hemos recibido muchas quejas ya hace tiempo ya que va este tema sobre las pistas de madrideres. ¿Tienen ustedes pensado arreglarlas? ¿Qué quieres que diga? Pues claro que tengo pensado arreglarlas, pero ¿cómo? También tengo el problema porque hay un abandono bastante generalizado de todas las instalaciones. Así que poco a poco las iremos arreglando. Pero no me puede decir más o menos fecha de cuándo pretenden ustedes iniciar los arreglos. O sea que este invierno lo pasamos igual. No lo sé. No te lo puedo asegurar. Te puedo decir que se van a arreglar un poco, que son redes, porterías y poco más. No puedo arreglar muchas más cosas ahora mismo. Hombre, los usuarios, usted ha ido, lo verá, sobre todo se quejan del suelo, del estado del suelo, de las grietas, de los socavones. Yo también hablo con los usuarios y se lo he explicado, con los que se han puesto en contacto conmigo. El tema del micro és que portem un pet que no m'ho aclarim. Quan acabi uno que apreti l'altre perquè si no s'apaguen els dos i al final no sé ningú. Tenía una pregunta para la señora Pérez.
Tenemos quejas sobre el estado de los solares que están alrededor de la Administración de Hacienda. Nos dicen que tienen muchas hierbas y queremos saber si ustedes han iniciado algún expediente para obligar a la limpieza de los mismos. Se están haciendo muchas ejecuciones subsidiarias, se han requerido ya a muchísimos propietarios que limpien las parcelas y, de hecho, muchas de las parcelas que no hemos podido contactar ni siquiera con los propietarios los está haciendo el mismo ayuntamiento. Es decir, creo que los martes, miércoles y jueves se están haciendo estas limpiezas por solares desde el mes, finales del mes de agosto, y están previstas hacerse hasta el mes de octubre. Entonces van limpiándose, pero también, claro, desde que se requiere que se limpie hasta que las hacemos, pues pasa un plazo que se tiene que dejar. Pero sí que se están solicitando que se las limpie. Y luego tenemos una queja también. Esta nos han dicho que es un solar municipal, supongo que usted sabrá si es municipal o no, que está al lado de una urbanización que se llama La Alhambra, en La Pedrera. Nos han dicho, es que nos han enviado fotos, luego si quieres se las paso, porque la verdad es que son demoledoras. Están llenas de basura, de escombros, de latas, de muchas hierbas, y claro, se supone que es municipal, con lo cual deberíamos ser nosotros los que limpiáramos el solar. ¿Sabe usted algo? Yo la verdad es que desconozco cuál es la urbanización Alhambra, desconozco cuál es la parcela esa. De todas formas, los celadores van por ahí mirando parcelas. Sí que tenemos detectadas algunas municipales que también están en proceso de limpieza ya, pero bueno, el lunes preguntaré por esa en concreto y cuando la vea pues le informaré de ella. Luego le pasaré yo las fotos si quiere, porque así es más fácil. Y luego mi última pregunta es para el señor Escoto. En el pleno pasado le preguntamos por qué se había llevado a cabo la compra de un dron para la policía y hemos visto que ahora van a comprar otro. No. Pues entonces a mí ya no me cuadra la factura que ustedes me pasaron, que me dijeron que era de un dron. Yo tengo aquí una factura que me pasaron que pone que es de un dron que valía 2.900 euros. Me pareció muy barato, pero bueno, porque usted me dijo que habían aprovechado una subvención. Ah, perdón. Para el barco de vigilancia de la reserva. De la reserva marina. ¿Esto es un dron para la reserva marina? La de 2.000 euros es para la reserva marina. Pero no tiene nada que ver con el dron. La de él es otra. La de usted es la de los 32.000 euros que viene con lo de los 4 agentes, ¿no? Vale, con la formación. Vale, pues mire, le voy a hacer un ruego, porque viendo la prensa esta semana nos hemos dado cuenta que es un tema que está muy candente, muy de actualidad, que se está llevando a cabo en muchos ayuntamientos. Y leímos el otro día que el Ayuntamiento de Benidorm ha aprobado un reglamento de uso de aeronaves pilotadas por control remoto por el Cuerpo de Policía Local. Se lo digo porque, visto por encima, es muy interesante, entonces no estaría de más que se plantearan ustedes, si quieren les ayudamos, no hay ningún problema, pedimos información, que se plantearan hacer algún tipo de reglamento, porque Benidorm la dividen en 3 zonas, dependiendo de la facilidad para pilotar estos drones por la policía y también por avisar a los usuarios por dónde van a pilotar o no, porque no estaría de más. Gracias. Miraré la regulación y si es interesante para incorporarlo aquí al Ayuntamiento, por supuesto. ¿Més preguntas? Pregunta para el señor Escoto también. El Cuerpo de Policía Local cuenta con quads y bicicletas que en años anteriores eran usados en verano. Este año no han sido usados o no los hemos visto. ¿Nos puede decir por qué? ¿O por qué motivo? Desconozco en concreto qué medios han ido utilizando. El del quad normalmente sí que lo utilizan para la arena. No sé ni cuánto se ha utilizado, si se ha utilizado o no, o el por qué no. Me imagino que dependerá del servicio, del tipo de agentes o de cuántos servicios se realizan, si es combinado con playas o no. Porque sí que es cierto que el de quad y el de bicicletas tiene que ser para un servicio muy concreto. Si han tenido que realizar servicios varios, la misma patrulla, pero bueno, no tengo ningún inconveniente en preguntar el por qué el uso del quad o de las bicicletas. Bueno, a quien corresponda. En el solar situado en el Camí de Lladres, cruzando Joan Fuster, donde está la vía del tren, el primer solar a la izquierda, se están realizando movimientos de tierra, supongo que para una futura edificación, y en la misma hay restos arqueológicos. ¿Nos puede indicar si el Ayuntamiento es conocedor de los mismos y qué actuaciones ha realizado?
A veure, això és un tema d'urbanisme i es tindrà que preguntar allí, però suposa que tindran llicència i la llicència, evidentment, vindrà a condicionar les excavacions arqueològiques que tinguin que fer. Això és un tema molt reglat que no hi ha volta de fulla. Si està en una zona arqueològica, quan li s'haurà donat la llicència d'obra, el primer que es condiciona és les excavacions arqueològiques. Però si vol preguntar-ho en urbanisme, doncs ho pregunta i ja està. No ho sé. Bueno, ho dia perquè fa molt de temps que jo passo per allí i no he vist mai a ningú per allí, per això ho comentava. No sé. Ja fa temps que estan destapades i realment no he vist mai a ningú de l'Ajuntament allí. A lo millor sí que ha anat algú, no ho sé, per això ho preguntava. Però anem a veure, són les que estan ja excavades? No estan excavades? Això és l'excavació l'ha que fer el promotor i el ritme que porta, evidentment, quan més tarda, doncs més tardaran tenint la llicència d'obra. Ja, això és un problema seu. De totes maneres, allí n'hi ha moviments de terra fets, vull dir que estan en procés. Per això preguntava si sabia com estava la situació. Digue'm després exactament on és i demà enviarem algú que vagi a veure-ho, que no tinc ni idea. D'acord. Quisiéramos saber si han hecho la limpieza de los ibernales y, en caso de no haberse realizado, para cuándo tienen prevista dicha actuación, y en cuanto a los barrancos, si saben cuándo se llevará a cabo la limpieza de los mismos. El dilluns es comencen a fer la neteja dels invernals. El dia 2 de setembre ens han esperat a que siguera ja la setmana que ve per a no molestar els possibles turistes que pogueren quedar. El dilluns es comença la neteja dels invernals. I el tema dels barrancs, com vostè sabrà, no depèn de l'Ajuntament de Dénia, és de Confederació, però així i tot hem sol·licitat el permís per a netejar-los. Confederació ens ha autoritzat a netejar alguns i també van començar a netejar-se. De fet, demà se'n neteja un, que és el que està, jo no sé el nom exacte, és el que està entre l'Aldi que va pa acá a la platja. El regacho ese de aquí, demà se netejarà. ¿Vale? Per último, un prec. Hemos recibido quejas de ciudadanos sobre la existencia de garrapatas, en este caso, en el Parque Chavás. Garrapatas, en el Parque Chavás, o sea, de una plaga. Trasladamos la misma solicitando que tomen medidas para solucionar dicho problema. Pues al igual que el senyor Vidal, demà quan se parli a l'empresa també se traslladarà el tema de les garrapates i que ho miren, a veure si ahí poden fer alguna cosa o que ens facin un informe de lo que poden fer. Vale? Gràcies. Més i preguntes? Aquí corresponga. Bona vespre a tots. Per a quan es pretén fer el sombrall del carrer Disseminados del cementeri, que les persones, les famílies estan desesperades? El projecte ja està redactat i està a punt d'eixir a licitació. Ja està acabat. Però tu podries dir més o menys... Sí, senyor alcalde. Més o menys, per a dir-los, perquè és que en gener es vaig dir a abril, i d'abril ja estem a agost, doncs si no tens idea de... Jo calcule que 2 mesos, en novembre estarà. La segona. Per a quan es pretén arreglar el camí Vellalt d'Inieixàbia, almenys fins a la Gerra, el camí de la Nespra i el camí de Belems que va des del restaurant de Galeretes fins després del Pi. Aquí m'agradaria argumentar una coseta. Aquest camí va des del cruce de Xàbia, o sigui, des de la carretera de Xàbia, darrere del col·legi de Sant Vicent Ferrer. Ahir es forma una bassa tremenda que es podria solucionar en 4 forats o en un poc de sorra i un poc d'asfalt per a que l'èuia, els cotxes no es quedaren allà dins. Perquè el dimarts de la setmana passada l'altra, després del temporal, havia 2 cotxes i no es podia circular. El camí
de l'Anés Pro és la que continua cap amunt, que ara la zona de Galeretes es passa per la dreta, i el camí de Belems és el que baixes des del restaurant per acabar. Allí n'hi ha uns bonys que només es pot utilitzar un camí, quan es crucen dos cotxes, un vial. L'altre tens que parar perquè és tremendo. I vull que sapigueu que aquest camí carretera plega fins a la Pedrera i té moltíssima influència en la gent que va a l'hospital, a la residència, als col·legis. I en cas d'emergència de pluja, és un camí, és un vial que es pot cruzar tota Dénia i eixir a les rotes per a poder... M'he de referir-me que jo sé que tot el Montgó està per arreglar, però en especial sí que m'agradaria que aquest trajecte el portàreu o el tinguéreu en compte. I el tercer punt seria com un consell, això ni ruego ni pregunto. Vaig estar l'altre dia passejant pel carrer Fontanella i la plaça Fontanella i vaig veure els tècnics d'Urbacer en un camionet xicotet, en una Karcher. Jo li vaig preguntar al xic, ¿qué es lo que fas? Diu, estoy limpiando. Dic, no estás limpiando. Estás vaciando la arena de les juntes de los adoquines. Vinc a referir-me que no és forma de netejar, perquè aquests adoquins sabeu que són de formigó i si es manxen d'oli o de grassa no n'hi ha Karcher que ho pugui netejar. Però, sin embargo, en la Karcher sí que es buiden les juntes. I passarà, com sabeu, al carrer Campos, que vas en la moto o en el cotxe i plega un momentet, n'hi ha trossos que fan toc, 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 toc. Ahir passarà el mateix si no tenim un poquitiu de vista en la feina eixa. Res més, per la meva part. Gràcies. La meva pregunta va per a Sandra Gertrudis. Pues ho he enxufat, ara sí. Simplement voldria que ens informares, dins del que és el marc de la Mesa Municipal d'Ocupació, des dels diferents subgrups de treball que hi ha, quines accions estan duent-se a terme o quins projectes van a desenvolupar-se, si esteu treballant en alguna coseta, a banda dels encujos i els empujos famosos, les subvencions per a menors de 30 anys, i a banda també dels cursets per a les pimes que s'ha publicat recentment. Gràcies. Sí, a ver, la próxima semana tenemos una reunión con CREAMA para concretar todas las actividades que tenemos que hacer. Como sabéis, ahora en agosto está prácticamente parado el tema. En septiembre empiezan todos a moverse, a trabajar. Y el próximo viernes tenemos una reunión con ellos para empezar a trabajar y convocar la mesa de ocupación en breve, porque ya lleva tiempo sin convocarse y esperemos que en septiembre o en breve ya se convoque. Pero el próximo viernes tenemos una reunión con CREAMA para empezar a trabajar todas estas actividades. Sí, pero bueno, lo que es la mesa general, no sé si... Pero los subgrupos sí que me constan que se han ido, han anat treballant. Vull dir, no s'ha fet una convocatòria de la mesa general, però sí la gent que treballa en els diferents subgrups. Per això preguntava, independentment de que es convoque la mesa general municipal d'ocupació, si s'havíeu reunit en algun subgrup o si s'està treballant en algun projecte nou. Era simplement això. Ahora en septiembre nos reuniremos con todos y empezaremos a trabajar. Bé, Vicent, una prèvia, antes de les preguntes. No té res a veure que Compromís no acceptar aquestes competències, per raons ja explicades, a que li s'ofereix o li se doni a un grup que no té prioritat en promocionar el valencià. Simplement és una prèvia. I com a preguntes... No, estic aclarant... Una pregunta seria que voldria saber Compromís, quina és la situació, com està el projecte que porteu el Partit Socialista Obrer Espanyol en relació a la peatonalització de Marquès de Campo. Això era un tema que portava des d'Urbanisme Maria Josep. Havia un estudi, i ja sabeu l'estudi, el resultat que va donar, però en aquesta legislatura de moment no hem parlat encara del tema este.
com era una decisió política de l'equip de govern que prèviament portava entonces saber, ja està l'estudi, recorde que es va decidir no portar endavant perquè hi havia obres en Colón, en la Mar i en Sandunga, però ara ja s'han acabat les obres, entonces que saber per on voleu anar en aquest sentit de la peatonalització. Una altra pregunta seria, Compromís, també ens agradaria saber quina és la voluntat, què és el que va fer l'equip de govern, el Partit Socialista, en relació a la zona verda darrere de l'Horta del Costa Blanca, que ara és pàrquing, i que deu de ser un parc i que havia un pressupost, havia un projecte, i bueno, ahí està. Entonces, què és el que pensa fer o què aneu a fer o quina és la idea? El mateix que t'he dit antes, i en l'anterior legislatura això ho vam parlar moltes voltes, que de moment anava a deixar-se conforme estava fins que es poguera trobar una alternativa a 100 i pico cotxes que s'aparquen ahí. Entonces, està clar que s'ha de fer, està mig projecte fet, però primer buscarem un puesto on poder clavar a 100 i pico cotxes que aparquen ahí. Però bueno, això ja es va parlar en l'anterior legislatura i saps que ho havien parlat moltes vegades així. Segueix la voluntat que això sigui part. Sí, evidentment. La tercera pregunta seria en relació a Torrecremada, el tema de la finca, la rehabilitació. En principi, quina idea o què esteu portant per a rehabilitar la casa, i també ens agradaria saber a Compromís quin és el destí que heu decidit o que voleu decidir de què es faci allí. Vam parlar d'un parell de coses com un lloc multicultural o el tema de la universitat, de Gasterra, saber per on aneu en aconseguir subvenció per a rehabilitar-la i quina és la finalitat que aneu a donar-li a la finca de Torrecremada. A veure, la subvenció, tu saps que el compromís que va adquirir en nosaltres l'anterior president de la Diputació, César Sánchez, era que Diputació subvencionaria la rehabilitació de la casa. Es va fer una partida, es va dotar una partida des de Diputació en l'any 2018 per actualitzar el projecte, que estava molt desfasat. Això està ja licitat l'actualització, per lo que jo sé. I respecte a la rehabilitació de la casa, la setmana que... Quin dia és? El dia 12 tenim una reunió amb el president de la Diputació que vindrà aquí i és un dels temes que volem tractar amb ell si ell continua en el compromís que en el seu moment va adquirir l'anterior president de la Diputació. Si no és així, tindrem que buscar fons per a algun altre lloc per a rehabilitar-la. El projecte estava fet com a espai cultural. Gasterra, de moment no. Gasterra hem aconseguit que se'n vagi al CDT i té la ubicació ara mateix en el CDT. Per tant, un espai multicultural perfectament podia, perquè el projecte estava fet i el projecte tu l'has vist. Per tant, l'únic que ens falta és saber qui ens ajuda a rehabilitar la casa. Esperem que la Diputació continuï en el compromís que l'anterior president va adquirir en nosaltres. Res més, gràcies. ¿Més y preguntas? Sí, una cosita. ¿Quién va a asumir las competencias de urbanismo mientras la señora Ripoll esté de vacaciones? De momento que está firmando soy yo. Perdón, de baja. No, de momento que está firmando soy yo. Competencias, los técnicos continúan con todo lo que n'hi ha. Pero bueno, tampoco creo que tarde mucho en reincorporarse. Pero de momento que está asumiendo soy yo. Sí. ¿Més y preguntes? Pues alça la sessió i si algú del públic vol fer alguna prec o pregunta, curt i concís, y por favor identifiqueu-vos antes de hablar. ¿Se me oye bien ahora? Mejor. Pues mire usted, me llamo Félix José Redondo, como bien sabe, represento un partido político, Vox, y en mi caso quería comentarle, pues usted que está harto de oír hablar de la alga, pues le voy a hablar de compresas, de suciedad, y de suciedad, vamos a dejarlo ahí, del Camí del Llavador y calle Llavador. Lo he puesto en varios sitios, vinieron de hecho unos empleados de ustedes con un coche de una bomba de agua y una manguera para, que es lo que tenía que hacerse, para limpiar la calle, porque había salido, lo que no ha salido en la vida, la calle Llavador había salido ese día. Dejaron media calle limpia y media calle no. Mi pregunta y mi duda es saber por qué no se había limpiado la otra media calle, puesto que está completamente sucia. Esa era
Calle Llavador, número 31, vinieron unos empleados de ustedes con una cuba y una manguera. Limpiaron media calle, yo me acerqué y les dije, la otra media que está ahí está igual. Me dijeron que iban a hacerlo a fecha de hoy, ha pasado más de una semana, sigue oliendo pues a marranería, pues eso, hay que compresas, hay papeles de esos debates. Es así. Y señor alcalde, lo que usted ha dicho antes sobre el requisito, no perdone, Denia no es valenciano parlante, mayoritariamente, si no, usted no pondría lo del requisito. En Denia se habla tanto español como valenciano, y las dos lenguas han funcionado perfectamente sin requisitos. Eso es una de hecho, decisión nos estamos política. expresando todos perfectamente. Vale, molt bé. Pues eso lo quería comentar, las dos cositas. Molt bé. Desconozco por qué se limpió media calle solamente, preguntaré el lunes a ver por qué no se limpió la otra media, pero bueno, desde luego si hace falta limpiarla se volverá a limpiar tantas veces como haga falta. La sociedad y el olor en la acera, al menos mirando hacia el castillo desde la calle Llavador. A ver, nosotros desde el Departamento de Limpieza lo que intentamos es cubrir todos los kilómetros que tiene Denia y en verano toda la gente que viene en Denia. Es decir, entonces, dentro de nuestras medidas y dentro de nuestras posibilidades intentamos hacer lo mejor posible el trabajo. Si no lo hacemos bien hecho, pues se vuelve a hacer. Asumimos si no se ha hecho bien hecho y se vuelve a hacer. Yo le digo a usted que yo mañana viernes preguntaré a la empresa, preguntaré al técnico y si hace falta volver a ir, esté tranquilo que se volverá a ir. Molt bé. Algun prec o pregunta més del públic? Hola, buenas tardes. Mira, quería comentar que he tenido mucha alegría de llegar a Denia y ver el caminal de nuestro asfaltado. Per favor, guardeu una miqueta de silenci, si no, no s'escolten el que hem dit. ¿Vale? Que me ha gustado muchísimo, me da mucha alegría ver el caminal nuestro asfaltado. Pero han llegado hasta los apartamentos Alhambra y han dejado 1 metro hacia abajo con un hoyo muy grande. ¿Qué calle has dicho? Carrerío, Caminal de Riera. Ah. Ío. Bueno, antes era Caminal de Riera. No lo sé, lo preguntaré a María Luisa, no tengo Han ni idea. asfaltado hasta unos apartamentos, pero yo estoy la siguiente y tenemos un hoyo muy grande en 1 metro. Podían haber acabado ahí. Però un tros de soles, no? Yo también creía que eran todos. No ho sé, no tinc ni idea. Jo també estava és un descarregament del pla d'asfaltar. Han hecho hasta casi la mitad, pero el resto no lo han asfaltado. No está mal, pero hay un hoyo enorme delante de mi casa. Vale, lo preguntaremos mañana y pues, no lo sé, no tengo ni idea. Simplemente era eso. Muy bien, gracias. Hasta luego. ¿Algún prego pregunta més? Sí, ¿no? Per favor. Mi pregunta es acerca del Mongó. Es que hay varias gente que me ha preguntado por la posibilidad que pudiera haber de construir algún tipo de estructura artificial que permitiera acceder a la cima del Mongó. Es decir, Como un teleférico, un telesillo. bueno, algún tipo de cosa. Ya. Entonces, mi pregunta es, ¿hay alguna parte del Mongó que no esté protegida en la que se pueda hacer No, ese señor, tipo de está todo actuación? protegido. ¿Todo el Mongó está protegido? Sí. Parque natural no se puede hacer ninguna infraestructura. Pero ¿se podría hacer de alguna manera algo que permitiera a la gente? Es que yo he subido a Mongó con la gente para ver la luna llena, como me decían, y me decían que había una senda. Y es un camino horrible, es decir, es un camino muy malo. ¿Hay alguna forma de...? Es un parque natural y en el Mongó no se va a hacer ninguna actuación para mejorar. En ningún lugar. Nada. Nada, ya está. Nada. ¿Alguna pregunta más? Eso está fijo ya. No hay posibilidad. Vamos a de ver, cambiarlo. hay una oficina, que es la oficina del Parque Natural, que está en el Bosque de Diana. Ya. Allí está el director del Parque Natural. Esas cosas lo que queráis preguntárselos, vas y se lo preguntas a ellos, porque depende directamente de ellos. Por lo tanto, el ayuntamiento ahí no tiene ninguna competencia. Perdona, ¿qué oficina has dicho? En la oficina de recepción del Parque Natural del Mongó, que está en el Bosque de Diana. ¿Vale? ¿Alguna pregunta más? Gracias.
Pues alça la sessió.